Qui s'ha menjat la Marieta? L'ós blanc? O l'elefant gris? Ni l'un ni l'altre. I doncs, l'ocell negre? No, no! El peix blau? No, no! El pelicà blanc? No, no! L'esquirol vermell? Que no! Potser el lleó groc? Tampoc! Ah! L'aranya blanca? No, no i no! Els cargols? I tant que no! Potser ho han fet els flamencs roses. No? Però aleshores qui? Ningú, perquè és aquí. Ni jo. I aleshores qui? Hem llegit el conte Qui s'ha menjat la Marieta, d'Hèctor Dexter.